presentar a los Opus. Salut. El premi corresponent al millor treball de televisió ha estat pel programa Dies de Fira, elaborat per Manel Dalmau i Xalat, i a més el programa Gran Angular de Televisió Espanyola de Catalunya. La meva obligació com a pallarès és explicar aquelles petites històries que es transmeten dia a dia. És un premi molt especial per mi perquè vull agrair a la Marisol per disfrutar de les històries del Pallars, als meus pares, i al Jordi, que va ser el meu editor del documental i que fa 15 dies que va morir. Per ell. Gràcies.